És l'orgue de Valls. Ja s'ha retirat la bastida que tapava l'instrument i per primera vegada es pot veure sencera. Una construcció que ha estat possible en part gràcies a les aportacions de famílies, entitats i empreses. Per això els padrins i padrines de l'obra han estat els primers a visitar-la. Les raons per haver participat són diverses. Perquè formem part d'una coral, de la coral Terpsícore, i llavors com a coral vam decidir tota la coral a padrinar un tub. Ja que és una cosa que queda aquí baix pel poble, que abans hi havia sigut i es va cremar per la Guerra Civil, ens fa molta il·lusió que n'hi torni bé una altra. Tenc un fill que el vaig perdre als 23 anys, que es diu com jo, que es deia com jo, Antonio Cáneva, i vaig pensar i vaig decidir que, dic, bueno, doncs em vull apadrinar perquè vull que un dels tubs porti el seu nom. I les impressions? Molt maco, això. Això serà... Quan vinguem a cantar aquí, suposo que farem alguna cançó que la puguem cantar també, acompanyats amb l'orgue, i per tant serà una satisfacció bestial poder sentir això aquí. Em pensava més petit, molt bé. Llavors, quan he vist això, lògicament se m'han caigut les llàgrimes de l'emoció. La majoria han volgut recordar el moment amb una fotografia d'aquest instrument amb elements propis i registre específic. Un orgue format per més de 1.200 tubs de gairebé 15 metres i amb un pes d'unes 13 tones. La inversió és de més de 650.000 euros i ara només en falten uns 30.000. El fet de poder-lo veure, com que era la primera vegada, ens ha fet molta il·lusió de que fossin els padrins que vinguessin i que el veiessin. Per tant, per nosaltres és una fita important en aquest procés que va començar fa més de 3 anys. A partir del 20 de desembre ja es podran escoltar els primers acords. Serà amb la preestrena de l'orgue adreçada a totes les persones que han fet possible el projecte. El dia 30 de gener es preveu que ja es pugui fer un acte per al públic en general.